L'hereu. Encara hi tornes. Calla! Quin casament! Deixeu-me dir. L'hereu es casa amb la primera dona, que ara mateix arribarà aquí dins. Si és soltera, la roba del seu pare. Si és maridada, matarà el marit. I si és vídua, i és vídua ben plantada, podeu comptar que li dirà que sí. Però no veus que és una bogeria? Oh, és veritat! I està ben decidit. És un gran casament perquè se'n parli. Però em deixeu parat. Jo sóc així. Vos sou així? Misèries i misèries. Jo ja us conec la llei d'en Raonar, ens hem topat la mateixa taula. Heu aixecat la cresta de pardal, heu dit jo faig tal cosa i faig tal cosa, i llengua heu fet. Tot ganes de cridar que quan és hora de complir paraules, ai, cames, ajudeu-me i re cavall. I ara, pel despit o pel que sigui, diu que ell es casa amb el primer parrac. I què us heu de casar? Si a casa vostra feu la videta dels pollets mullats. Potser voldríeu que us trenqués la cara o rebaixés la tinta de la sang. Però per què baralles? Voleu veure si sóc home que parla per parlar? Què us jugueu, que jo em caso amb la primera que passarà per la porta de l'hostal? M'hi jugo el que voleu, el pont de roda. No val la pena de jugar-s'hi tant, jo parlo de debò. Doncs jo m'hi jugo 10 unces que he cobrat de 2 cavalls. Contra les 10, n'hi poso 20. Entesos? 10 contra 20, el tracte no està mal. Però acabeu les burles i les bromes. Deixeu-vos de juguesques i a menjar. Fins ara ja està bé per picar la cresta, sí, però ja dura massa. I volem pau. Cuideu-vos de vosaltres, qui us hi fica. Si no us agrada, aneu-se'n. Pau, passa dins, serpeta maleïda. El carmesí, saltimbanqui carregat de misèria, d'astúcia i de poca vergonya. No se sap els anys que té ni la terra que l'ha vist néixer. La filla del carmesí, criatura de 16 anys, dansarina de fira i de taverna. Passa la corda, de taló i de punta. Que això no ho fa cap més, eh? I té una escena. Mireu si ve. Per tabulant, eh? Mireu, fixeu-s'hi bé. Ni que fos una anguila. Molt bé, noia, molt bé. Mireu com s'hi cargola. Mireu. I deu ser muda. A més, no? Muda? No, no encara. Per casar-la, li hauríeu d'allargar les faldilles. Oh, a veure si això és un requisit, no se m'espanti. Prou de faldilles i escolteu, Sant Home. És un cas dels que en diuen de consciència. Un casament per reparar una falta, com fan els cavallers, jo us ho asseguro. Oh, sí, rieu, rieu. Això són coses molt sèries. El frare té raó, tothom que call. I ha de ser de seguida? De seguida. Vos em podeu casar? La criatura, sí, el puc casar. Si això és la meva feina. N'he casat tants pobrets, tants com vosaltres. Mireu, un dia em ve un galant de punta. Jo em penso que era d'una gran família i duia una xicota desmaiada. Ell que sí, que m'encara una pistola i me l'apunta al pit i em diu: caseu-me! Si no em caseu, sou mort. I vau casar-lo? Tu diràs, vaig salvar la vida. La vida i de passada dues ànimes. Això és cert. Aquí fem més bons tractes. Aquí l'almoina de 50 misses i un bon sopar guisat per l'hostalera. Oi, ets un àngel! Amb bales de dimoni, però cristià de cor i de paraula. L'hereu no es pot casar, ni es casarà, i menys així. Ni serà perquè tu l'emprives? Perquè gastes fums d'una mestressa? Perquè el vell ja no canta ni respira i tot és de la Francisca delicada? Serà perquè ha de ser, i ell va jurar-m'ho. I tu fas cas dels juraments dels homes? Quan éreu jove, havíeu festejat moltes vegades? No massa. Algun cop. I com us ho fèieu per estimar? Perquè us mirés un home amb més cor i amb més gràcia que les altres. Ai, han passat molts anys d'aquelles bresques. Què en trauré d'explicar-te tantes coses? Si això es porta la sang, no es pot aprendre. Si el teu mal és un mal de gelosia, i ell t'endivina, i sap guanyar-te el joc, i tu no pots refer-li l'alegria, i ell cerca l'alegria d'altres llocs.
I què has de fer, Francisca Delicada, sinó callar i anar aguantant els cops? Què sabeu vos? Tot el despit de vella és la misèria que us ha fet parlar. Vos dieu que sóc jo qui en té la culpa? Què faríeu si fóssiu el meu cas? Potser us ajupiríeu més encara amb el desig d'anar-lo acorralant? El mal no és pas d'avui. És d'aquell dia que em temptava i que em vaig deixar enganyar. Si fos a fer, jo us asseguro, Marta, que jo no maldaria amb aquest ai. Doncs de què et queixes? Vas entrar de mossa, de les que venen sols a espigolar, i has d'acabar per ser la mistensada i per ser la mestressa d'aquest mas. No te n'adones de qui sóc jo i qui és ell? No pas per ara. Que no veus que sóc jo la seva dona? Que jo del casament era una burla i que és a mi, a qui em vol i a qui m'estima. Mireu, ja m'ho pensava. Què et pensaves? El que em temia és veritat, Francisca. Ell us estima a vos. N'esteu segura? I és clar que sí. Si jo ja ho deia. No pot ser que ell t'estimi i t'abandoni. De mi no em fa cabal, perquè ha de fer-ne. I si vos ja sou d'ell, doncs aleshores jo no ho puc ser. Per què no vull que ho siguis? O no, veureu, en aquest cas ell mana. Però si ja us té vos i si us estima, no necessita pas una altra dona, perquè els homes només n'estimen una. Jo, que t'he pres com una fruita verda, i t'he deixat, i t'he volgut després, i he vist l'angúnia de poder-te perdre, però et torno a tenir per sempre més. Ara que et sento recollida i meva, sense por, sense engany, sense enemic. El teu esguard tota la força em lleva. I ja no sé el que em passa. Ni el que dic. Em dius paraules d'un color verd tendre. I aquest moment jo l'esperava tant. Allò que no sabia ser comprendre. I quantes coses en un sol instant. Com no he de creure que els neguits s'acaben? Com puc dubtar del que m'has fet sentir? Si em pensava que els homes no ploraven, i ara veig que tu has plorat per mi.